bé, doncs gràcies Joel, gràcies a tots per venir. Comencem la xerrada. Començo amb un petit disclaimer, i és que en aquest cicle de xerrades la majoria, bé, per no dir tota la gent que ha passat fins ara, és gent que ha vingut a parlar del seu treball de final de grau, i jo tot just estic a quart, estic fent el treball de final de grau d'un tema, per cert, molt diferent, i aquest tema de la desaparició del vol de Malàsia el vaig estudiar en el context del meu treball de recerca de batxillerat. És a dir, que d'això també ja fa uns 4 anys. I jo, a dia d'avui, sí que és veritat que per fer-ho vaig contactar amb professors de la UPC, però a dia d'avui jo segueixo sense ser un expert en molts dels temes que tractaré a la xerrada i és possible que hi hagi algú entre nosaltres que d'alguna cosa en sàpiga més que jo. Llavors, si hi ha algun moment en què dic alguna imprecisió, també estaré encantat al final de tot, quan obrim una mica de debat / torn de preguntes, d'intercanviar alguna opinió o idea interessant, no? Molt bé, doncs, dit això, comencem ja. I comencem situant-nos a l'aeroport de Kuala Lumpur la nit del 8 de març del 2014, concretament la nit del 7 al 8 de març. El vol MH370 era un vol nocturn que cobria la ruta entre Kuala Lumpur i Pequín. S'havia d'enlairar a 1:15 de la matinada i havia d'arribar a Pequín a les 6 del matí. Tot va començar com una seda, l'avió s'enlaira a les 12 de la nit i 40 minuts, i l'avió és aquest que es veu a la pantalla, és un Boeing 777, i això ho vull enfatitzar perquè si mireu a internet la llista d'avions desapareguts al llarg de la història, és una llista que és força llarga, és a dir, n'hi ha uns quants, però són tot avions d'hèlices, són tot avions de 2 persones, 20 persones com a molt. És inconcebible que un avió de 300 persones del segle XXI amb tots els sistemes que té desaparegui a dia d'avui, o almenys era inconcebible fins al 2014, no? En concret, el model és aquest, 777-200ER, s'havia fabricat el 2002, i aquesta foto que veieu aquí és l'aeronau en concret que va desaparèixer, fotografiada a Amsterdam uns anys abans. Quedeu-vos amb el nom 200ER, que després serà important. Però bé, com deia, tot va començar com una seda, el vol s'enlaira de l'aeroport de Kuala Lumpur, quan passen 40 minuts de la mitjanit, agafa l'altitud de creuer habitual, posa rumb a Pequín, i quan passen 40 minuts de l'enlairament són la 1:21 i arriba el moment clau. A la 1:21 el vol està just en aquest punt, està al punt mig del mar entre Malàsia i Vietnam, i això vol dir que el vol surt de l'espai aeri de Malàsia per entrar a l'espai aeri de Vietnam, i seguint els procediments habituals, els controladors de Malàsia comuniquen el vol que ha de fer per contactar amb els controladors de Vietnam, que és contactar a tal freqüència, i la resposta del vol MH370 protocolària: bona nit, Malàsia 370. No sembla que res estigui fora de lloc, però instants després d'aquesta transmissió, l'avió desapareix dels radars i no cal dir que el contacte amb l'espai aeri vietnamita mai no es va realitzar. I això ja, aquí s'ha de començar a enfatitzar això perquè comença a ser una mica fosc tot plegat. Si hi ha un punt crític on un avió pot desaparèixer, precisament és aquest, és el punt mig on ja havia sortit de la competència d'un espai aeri però encara no havia entrat a l'altre. I és que quan els controladors de Malàsia li diuen adeu, ja no el veuen més, i quan desapareix no se n'adonen que ha desaparegut perquè tenen el vol d'una manera molt perifèrica en el seu radar. I de fet, els de Vietnam tampoc se n'adonen que ha desaparegut el vol perquè diuen, bueno, no ha arribat de Malàsia, ja arribarà, pot haver tingut vent de cara, no? Poden haver passat 1000 coses, evidentment que no el veiem al radar perquè ja encara no ha arribat, ja arribarà. No és fins al cap de 20 minuts, a la 1:40, que algú a Vietnam se n'adona que alguna cosa no quadra, truca a Kuala Lumpur i llegeixo literalment la transcripció de les comunicacions que la tinc aquí davant. Diu, escolti, cap informació sobre el Malàsia 370, senyor? Resposta de Kuala Lumpur, el Malàsia 370 ja us l'hem transferit, no? I a partir d'aquí comencen 4 hores de caos total entre controladors aeris de diferents països, perquè després de Vietnam ve Hong Kong, després ve la Xina, i ningú el rep, i tots van trucant a l'espai aeri anterior per mirar què passa, però ningú es fa responsable de que li hagi desaparegut sota la seva competència. Ningú no es fa la idea, no? No s'ha rebut cap senyal de Mayday, hi ha bon temps, i en cap moment estaven veient l'avió al radar i l'han deixat de veure. Per tant, sembla que no sapiguem ben bé què fer, però no és fins a les 5:30 del matí, 4 hores més tard de l'últim contacte, que deduïm que algun supervisor ha arribat a Malaysia Airlines, el que sigui, i efectivament s'activa el protocol de recerca i rescat de Malàsia. Uns minuts més tard s'activa el de Vietnam, els dos països van a aquesta zona a mirar si troben les restes d'un avió estavellat, i això són a partir de les 5:30, 6:30 del matí. A les 6 del matí l'avió ja havia d'arribar a Pequín, i no cal dir que, evidentment, l'avió no arriba a Pequín. Llavors, els familiars dels passatgers només veuen a les pantalles que l'avió està endarrerit, posa delayed, però evidentment no està endarrerit. Al cap d'una hora i mitja, a les 7:24 minuts, Malaysia Airlines convoca una roda de premsa i diuen hem perdut contacte amb el vol 370.
I a partir d'aquí, doncs, la notícia és rebuda com una tragèdia aèria, no? Vull dir, quan desapareix un avió del radar sobre del mar, lo normal és que hagi caigut al mar, per el motiu que sigui un accident, es lamenten les pèrdues, però poca cosa més. El que passa és que el dispositiu aquest de recerca de Malàisia i Vietnam en aquesta zona de l'últim contacte al llarg de tot el dia no dona fruit. I bé, al principi pot ser més o menys normal, no? Pot ser que trobar un avió no és tan fàcil, pot haver-se desplaçat bastant des de l'últim contacte si estava caient, poden haver passat moltes coses, però ja comença a ser una mica estrany que en tot el dia no es trobi res. I el que va passar al llarg de les següents setmanes és quan es van disparar tots els esdeveniments, no? I ho aniré resumint una mica, o sigui, ho resumiré d'alguna manera reconstruirem el timeline del que va ser el rastreig de l'avió de forma resumida. I bàsicament els actors que intervenen en aquest rastreig són dos. Per una banda, tenim l'exèrcit de Malàsia. Per què tenim l'exèrcit de Malàsia? Doncs bé, quan hem dit que l'avió desapareix dels radars, hem dit que desapareix dels radars civils, que són els radars que tenen els controladors aeris. Són uns radars que es diuen secundaris perquè en el radar, a part de veure la posició dels avions, també s'hi veu la seva altitud, es veu el número de vol, es veuen identificadors que el radar per si sol no sap, sinó que l'avió és qui els contesta. És a dir, és un radar que quan envia un senyal a l'avió contesta el senyal amb la informació corresponent. I aquesta contestació es pot fer gràcies a que l'avió porta un dispositiu a bord que es diu transponedor, no?, en català, que realment es pot desactivar. És a dir, que l'avió desaparegui dels radars vol dir que el transponder ha deixat d'emetre, però pot haver deixat d'emetre o perquè s'ha estavellat, o perquè hi ha hagut una fallada molt massiva que l'ha espatllat, o perquè algú l'ha desactivat deliberadament. Llavors, què fan els militars? Els militars el que miren és el seu radar. El radar que es diu primari, que és el que surt a les pel·lícules, i és el que bueno, quan es veuen allà les pel·lícules de guerra, no?, que hi ha el radar que va fent així, que detecta un puntet, i quan veus un puntet no saps si és un avió amic o enemic, però si no n'esperes cap d'amic és que és un avió enemic, no? Perquè el que fa aquest radar realment l'únic que fa és detectar si hi ha objectes. Si hi ha un objecte, et dona un puntet, però no saps si aquest objecte és un avió o és un ocell molt gran. Si hi hagués un dinosaure volant, el detectaria també, no? Llavors, què diuen els militars? Els militars revisen el seu registre de radars primaris i diuen que l'avió va ser desviat. Què diuen que va fer en concret? Doncs diuen que va canviar de rumb i va fer això. Llavors, aquí és on us començaré a ensenyar PDFs per anar una mica més enllà, per no fer només el que és el meu PowerPoint, sinó a mirar una mica el material oficial que hi ha, no?, tot aquest tema. Llavors, tenim aquí, aquest és l'informe oficial fet públic al cap d'un temps, amb totes les dades, i tenim que a la pàgina 26 hi ha la ruta que diuen els militars que va fer l'avió de Malàsia. Llavors, la ruta definitiva és aquesta, però destacar dues coses. Primer de tot, en els primers dies van donar versions molt diferents, com podem veure aquí. La ruta que van donar el primer dia, la primera versió que van donar va ser al cap de 3 dies de la desaparició, va ser aquesta. Com veiem, és bastant diferent, perquè primer encara fa una cosa que sembla que tingui menys sentit i se'n va bastant més lluny. Al cap d'uns dies van rectificar i finalment sembla que la versió definitiva és aquesta, la de la dreta. Bé, coses a dir. Primer de tot, els militars no han fet mai públics els registres dels seus radars. L'únic que feien era fer rodes de premsa, deien davant dels periodistes, doncs hem detectat que l'avió va volar aquesta hora aquí, aquesta hora allà, tal, i llavors els periodistes anaven seguint la línia i això està fet, en base a aquestes informacions, està fet doncs, per un periodista de Reuters, no?, en base a la informació que deien oralment, però els militars no van fer mai públic el registre, encara no l'han fet públic, i això té el seu sentit. Bé, s'explica perquè normalment els exèrcits no volen anar ensenyant al món el seu potencial militar, no? Si l'exèrcit digués, doncs els nostres radars han vist això, hi hauria els potencials enemics de Malàsia que podrien estar allà, doncs dient sí, o sigui que aquestes són les capacitats dels radars de Malàsia, no? Interessant. És el món en què vivim, és com és, no s'hi pot fer més, no? Llavors, al final, la versió definitiva que van donar és aquesta, amb el detall que donen, que és aquest, que no és gran cosa. Destacar també que els punts vermells i blaus vol dir que l'avió apareix en un radar i desapareix d'un radar, perquè també aquests radars tenen una cobertura limitada, llavors el que fan d'alguna manera és el joc de seguir els puntets. Si apareix aquí i aquí desapareix, però aquí torna a aparèixer un vol no identificat, doncs deduïm que és l'avió que havia girat cua aquí i que entre aquí i aquí doncs, ha volat en línia recta perquè més o menys quadra el timeline. Llavors, tot aquest tram d'aquí, aquest segon gir, està traçat perquè aquí, en aquest últim tros, es va detectar un altre vol presumptament no identificat que es va deduir que per l'hora que era coincidia amb el que hauria fet l'MH370 si aquí hagués tornat a girar. Llavors, aquesta és la versió que es va donar per bona.
Té algun sentit aquesta versió? Bé, això ho anirem veient. Ara passem a parlar una mica del que és el segon actor en aquest rastreig, que és Inmarsat. Qui és Inmarsat? Inmarsat és una empresa de satèl·lits britànica que té la seu a Londres, que de fet encara entra al mapa, no? Encara que està una mica lluny. Si aneu a Londres tenen les oficines per allà a la zona del Shoreditch, una mica més amunt, tampoc sé exactament els noms. Bé, el cas, Inmarsat és una empresa de satèl·lits que posseeix una sèrie de satèl·lits de telecomunicacions que tenen diferents funcionalitats. En concret, una de les seves funcionalitats és proveir de connectivitat als avions que creuen els oceans. I el vol Mach 370 era un Boeing 777 que anava connectat a un satèl·lit d'Inmarsat. Llavors, per què serveixen aquests satèl·lits? Bé, hi ha sistemes, quan l'avió vola al mig de l'oceà, no hi ha cap cobertura no hi ha cap torre de ràdio, no hi ha cap torre de radar. L'única manera de parlar en terra per telèfon, per ràdio, o sigui, de transmetre dades de posició, d'altitud, de combustible restant, tot això es fa per satèl·lit. El mateix sistema d'entreteniment dels passatgers també es manté per satèl·lit. Llavors, tot això, en aquest cas, anava connectat al satèl·lit d'Inmarsat. Què fan els enginyers d'Inmarsat? Doncs diuen, home, ja que un satèl·lit que anava connectat al nostre avió, un avió que anava connectat al nostre satèl·lit, sembla que ha fet unes coses una mica estranyes, no? Anem a mirar el registre, a veure si trobem alguna cosa estranya. A partir de la 1:21, que l'avió deixa d'emetre, es talla tot, ni per satèl·lit s'envia res. Hi ha un sistema paral·lel que envia periòdicament informes de posició, rumb, altitud i tal. Aquest sistema també es va desactivar al mateix temps. És a dir, envia informes cada mitja hora i l'últim es va enviar per aquí, el següent, el que s'esperava per aquí, no es va enviar mai, no? Llavors, es dedueix que es va tallar al mateix moment. Malgrat que no hi havia cap sistema que estigués actiu i que transmetés res per satèl·lit, els satèl·lits d'Inmarsat tenen una carta amagada, no? Una asa a la màniga, i és el següent. És que quan un avió porta connectada una hora amb un satèl·lit sense transmetre res, el satèl·lit automàticament envia un missatge d'interrogació com preguntant, ei, estàs aquí? I si l'avió està connectat realment i tot funciona, l'avió respon, sí, estic aquí, encara que no hi hagi cap sistema que requereixi que requereixi el satèl·lit per enviar la informació. I el que es van trobar els enginyers d'Inmarsat és que aquest sistema de pregunta-resposta horària va seguir actiu. Concretament, recapitulem una mica el timeline, a la 1:21 desapareix, segons els militars, fa una cosa així, aquí estaríem més o menys a les 2 i pico, 2:45, i el que troben els d'Inmarsat és que es va produir un d'aquests protocols automàtics a les 2:20 i després un altre a les 3:41, després a les 4, a les 5, a les 6, a les 8. Llavors, això què significa? Primer, a les 8 del matí l'avió encara estava comunicant-se amb el satèl·lit. Recordem, a les 6 havia d'arribar a Pequín, a les 7:24, a les 7:30, Malaysia Airlines diu hem perdut el vol, a les 8:19 l'avió encara s'estava comunicant amb el satèl·lit. Però tenim un problema, i és que aquestes transmissions no porten cap informació, no hi havia cap sistema que estigués enviant la posició de l'avió. No sabem on és, no sabem ni si estava a terra, estava quiet, s'estava movent, estava volant, no sabem res. Aquesta una. I la segona cosa a destacar, aquí tenim apuntat handshake i log on request. Handshake és el procés que he explicat de satèl·lit pregunta, avió contesta. El log on request és una mica el procediment invers. Log on request passa quan la unitat del satèl·lit de l'avió s'engega, llavors sol·licita al satèl·lit connectar-se a la xarxa. Això fa pensar que hi havia algú que va engegar la unitat en aquesta hora, a les 2:25, quan l'avió ja hauria d'haver estat per aquí, o bé hi va haver un tall d'energia a bord que va reiniciar la unitat automàticament. I el mateix a l'última transmissió, a les 8:19. Llavors, de moment tenim aquesta informació. Però aquesta informació us podeu imaginar que no tenim informació de cap mena d'on era l'avió al llarg d'aquestes hores, però és que si l'avió hagués seguit volant, de les 2 a les 8, podria haver volat milers de quilòmetres. Llavors no ens podem presentar a Malàsia i donar això i quedar-nos tan amples. Hem de dir alguna informació més. Llavors, ja que estic, o sigui, ho podria explicar directament, però ja que estic fent aquesta xerrada en una universitat d'enginyeria aeronàutica, no, volia preguntar-vos què faríeu vosaltres? Tenim aquesta informació, la clau és que tenim uns pings horaris de pregunta i resposta, tenim el satèl·lit, i d'aquí hem d'aconseguir aïllar una informació que més o menys ens orienti sobre on era l'avió, estava volant, estava quiet, cap a quina zona podia ser. Llavors, dono un minut una mica per mirar si algú diu alguna cosa.
i si no ho diré jo, però bueno, aquesta part de l'anàlisi és més aviat fàcil. Bé, tinc aquí el Meet en paral·lel. Si voleu escriure pel xat o activar el micròfon, segur. Qui vulgui pot parlar. Fotos. El satèl·lit no fa fotos. I buscar un avió amb fotos de satèl·lits és una mica... És com buscar a Wall-E, però supercomplicat. Un avió que no saps on és superpetit com per buscar-lo amb... Però bueno, després es va fer una cosa semblant que ja parlarem. La clau és aquestes transmissions que són pins de pregunta i resposta. D'aquí es pot extreure informació, encara que no ho sembli. Molt bé, l'Itziar, no sé qui és, però ho ha encertat, mirant la posició del satèl·lit i el temps de resposta entre la pregunta i la resposta. El satèl·lit és nostre i, per tant, tenim exactament l'hora a la qual es va enviar el ping de pregunta i tenim exactament l'hora a la qual es va rebre el ping de resposta. Els missatges viatgen a la velocitat de la llum, per tant, tenim una diferència de temps, tenim una velocitat que podem aïllar la distància, no? Llavors, això és una mica més complex. De fet, tinc aquí la fotografia, que és la imatge 2, que explica una mica l'esquema, no? Hi ha el temps de processament a bord del satèl·lit, el temps de processament a bord de l'avió, un altre temps de processament a bord del satèl·lit, però això són incògnites que es poden calcular amb dades conegudes d'altres avions. I al final l'única incògnita que ens queda és la distància entre el satèl·lit i l'avió. Llavors, el satèl·lit és geoestacionari, això significa que sempre està al mateix punt, està sobre l'oceà Índic, i això fa que a cada una d'aquestes hores puguem dibuixar la distància on, o sigui, el conjunt de punts on podria estar l'avió en cada una d'aquestes transmissions. El conjunt de punts a una distància fixa és una esfera, llavors podem dibuixar diverses esferes des del satèl·lit i aquestes esferes les podem intersecar amb l'esfera de la Terra, o l'esfera a la qual seria l'altitud de vol dels avions de la Terra, no? Llavors, la intersecció de dues esferes que ens dona, ho dic jo, dona a circumferències. Per tant, el que tenim a partir d'aquí és això. A cada una d'aquestes hores, l'avió estava en un punt d'aquest cercle. I bé, les hores estan en hora universal, en UTC, se n'han de sumar 8 hores. O sigui, aquesta seria l'hora de Londres. Però vaja, veiem, cada un d'aquests things correspon a aquest cercle. Llavors, primera conclusió, l'avió va seguir volant, perquè els cercles estan separats entre ells, per tant, hi ha hagut un desplaçament aquí al mig. Segona conclusió, aviam, és que això són cercles molt grans, no? Vull dir, tenir això i no tenir res gairebé és igual, però, esclar, pensem una cosa, l'avió tenia el combustible que tenia i el temps també és limitat. Aquesta part d'aquí és impossible que hi arribés, l'avió no podia arribar a l'Àfrica. Aquí m'he passat? L'avió no podia arribar a l'Àfrica. Llavors, comptant que a cada hora l'avió havia passat el temps que havia passat des de l'últim contacte i el combustible que tenia, doncs podem limitar cada un d'aquests cercles, els limitem a un arc. El primer dels cercles serà una limitació bastant gran, és a dir, l'avió no podria haver viatjat molta distància entre la 1:20 i les 2:25. Per tant, això queda reduït a una cosa petita. I a mesura que va passant l'hora, el cercle es va fent més gran, perquè hi ha un conjunt més gran de solucions possibles, però també, a més, s'ha de trobar la solució del rumb, la trajectòria de l'avió que intersecti els cercles corresponents a l'hora corresponent. Llavors, hi ha infinites solucions, però es redueixen a uns límits. I aquí hi ha aquesta imatge que no és oficial, és il·lustrativa, simplement, però perquè representa bastant bé la idea, no?, de que aquests rums possibles queden limitats a uns intervals. I aquí, potser algú recorda, va ser quan la premsa va començar a parlar que els investigadors deien que hi havia dues opcions, que eren el corredor nord i el corredor sud. Això significa que l'última posició coneguda de l'avió va ser, doncs, o en un d'aquests punts d'aquest arc o en un d'aquests punts d'aquest arc. Per tant, l'avió havia seguit o un corredor nord o un corredor sud. Evidentment, el corredor sud sembla que no tingui gaire sentit, però és que el corredor nord se'n va directe al Kazakhstan, no? Llavors, tenint en compte el que havia dit l'exèrcit de Malàsia, que sembla que hi hagués algú intentant controlar l'avió, canviant el rumb deliberadament, i que a sobre havia desaparegut en un punt ultracrític, que sembla que gairebé s'hagi fet expressament perquè la gent no se n'adoni que ha desaparegut, clar, veient això, la hipòtesi del segrest pren moltíssima força. I quan es veu això, dius, ja està, és que els jihadistes han agafat l'avió, se l'han endut al Kazakhstan, tenen a 239 hostatges i d'aquí 4 dies doncs, faran servir l'avió pel que vulguin. Bueno, aquí, evidentment, quan aquesta informació es va fer pública van saltar totes les alarmes, però també hi ha una cosa interessant i és que Inmarsat va enviar
un informe amb aquests resultats a Malàsia el dia 11, només 3 dies després de la desaparició. Malàsia va trigar 4 dies a fer-ho públic. No sabem ben bé si perquè estaven esperant més confirmacions, si perquè estaven esperant que potser els hi podrien dir alguna cosa més, però bé, van trigar 4 dies a fer-ho públic. I quan el dia 15 Malàsia fa públic aquest estudi, la comunitat internacional s'esvera. Vull dir, per una banda tenim la Xina. La Xina era el país de destinació, l'avió era Malàsia, però la majoria de passatgers eren xinesos. I, per tant, la tragèdia humanitària més gran és de la Xina, no? Llavors, quan la Xina sap que Malàsia seguia això i s'ha estat 4 dies sense dir-ho a ningú, diu que la gestió de Malàsia és nefasta, no? Per altra banda, l'Índia té uns arxipèlags aquí que es diuen Andaman i Nicobar, i quan l'Índia va saber això, que els militars deien això d'aquí, doncs l'Índia que va fer va ser enviar dispositius de recerca a aquesta zona. Perquè, clar, si l'avió ha caigut per aquí, doncs pot estar per aquí, no? I clar, l'Índia, quan sap que sabien això i ells s'havien dedicat a buscar per una zona on ja sabien que l'avió no era, també es posen negres, no? I per altra banda, tenim tots els països implicats en aquest corredor nord, que us podeu imaginar la gràcia que els hi va fer. Tenim el Nepal, no sé, el Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, no sé ben bé, però aquesta sèrie de països que us podeu imaginar, quan saben això, diuen, escolti, m'està dient que un avió potencialment segrestat pot haver creuat tot el meu espai aeri sense que jo me n'adoni, és gairebé insultant, no? I llavors, immediatament el que fan tots aquests països és revisar tot el seu registre de radars primaris per comprovar si efectivament ha passat algun vol no identificat o no. Al cap de 2 dies li responen a Malàisia que no, que aquí no ha passat ningú. O sigui, si l'avió segrestat hagués passat pel meu país, jo me n'hauria donat i jo he revisat els registres i no ha passat per aquí. Significa això que realment l'avió no pot haver seguit el corredor nord? Sembla que la resposta és no. Hi ha dues maneres per les quals l'avió podria haver esquivat els radars de tots aquests països i seguir la ruta del corredor nord. Una manera, això surt a les pel·lícules, no sé fins a quin punt és veritat, però ho deien els experts, no?, en aquell temps, podria haver volat per sota de X altitud, no sé si són 2.000 metres, i d'aquesta manera s'esquiva la cobertura de gran part dels radars primaris. La segona alternativa és una teoria bastant divertida, de les meves preferides de tot el que hi ha, de tot el que es comenta en aquest cas, i és el que se'n diu la teoria del paraigua. Quina és la teoria del paraigua? Doncs bé, resulta que a la mateixa hora que l'avió de Malàisia estava començant a volar, havia sortit un avió de Singapur, que era el vol 68 de Singapore Airlines, que cobria la ruta entre Singapur i Barcelona, precisament. I què passa? Que la ruta de Singapur a Barcelona cobreix pràcticament la ruta del corredor nord, no? No només això, sinó que, a més, recordem, la primera versió que havien donat els malàsis era aquesta. En aquesta primera versió, per timeline i per rutes, sembla ben bé que l'avió de Malàsia hagi anat a buscar el vol 68 de Singapore Airlines. I si hagués fet això, la maniobra té bastant de sentit, perquè l'avió de Malàsia s'hauria pogut posar a sota de l'avió de Singapore Airlines, els dos seguir tota la ruta nord i els radars militars de tots els països haurien detectat els dos avions, però aparentarien detectar només un avió, que seria el que ells identifiquen com el de Singapur, perquè està previst que passi per allà en aquella hora. I d'aquesta manera, doncs, en un punt on no hi hagi cobertura de radar primari, l'avió es desvia, no? La Terra no en vulguin i ja està, ja l'han segrestat i han fet tot el que volien. Bé, aquesta teoria, lamentablement, en el moment en què es va saber que aquesta no era la versió bona, doncs ja va perdre força. Si la versió bona és aquesta altra d'aquí, sembla que l'avió de Malàsia no va anar a buscar l'avió de Singapur. I a més, que si l'haguessin segrestat també al cap de 7 anys no ens n'hauríem adonat. Què més? Doncs això és, o sigui, la ruta dels militars que no encaixa i bé, i a partir d'aquí ja hem parlat una mica del que és el corredor nord, però passaríem a comentar el que és el corredor sud, perquè aquesta teoria tenia molt de sentit en el seu moment, però no era l'única. L'alternativa és que l'avió hagués seguit realment alguna d'aquestes rutes cap al sud i s'hagués estavellat al mig de l'oceà Índic. Llavors, té algun sentit aquesta ruta d'aquí? Que segueixi una ruta cap al mig del nord-est i s'estavelli al mig de l'oceà? La resposta és sí, té una explicació possible. I per entendre-la hem de mirar el que li va passar al vol 522 de Helios Airways, que tenim per aquí. Si busquem imatges, un fatídic 14 d'agost del 2005 va passar el següent. Era un Boeing 737, si no ho tinc mal entès, i el que va passar és que hi havia un interruptor que estava mal posat a la cabina.
hi havia un interruptor, no sé exactament quin, però que estava posat en posició manual quan hauria d'haver estat en automàtic. Aquest interruptor, precisament, el que controlava era el sistema de pressurització de la cabina. Tots sabem que els avions volen a 10.000 metres i si sortíssim a 10.000 metres sense oxigen, doncs moriríem perquè no hi ha prou aire. Per això quan els que pugen l'Everest sense oxigen no, són uns superherois. Llavors, què va passar? Que aquest avió no tenia el sistema de pressurització ben activat i a mesura que va anar enlairant-se, va anar perdent pressió. Era com si estava despressuritzat, bàsicament. Era com pujar a l'Everest, però que l'avió puja encara més amunt que l'Everest. Llavors, tots els ocupants, inclosos els pilots, van començar a ser afectats per la hipòxia, la falta d'oxigen. I el problema de la hipòxia és que és molt punyetera perquè quan la pateixes no ets conscient que l'estàs patint. I a l'avió van saltar les mascaretes, van saltar les alarmes, però els pilots no van reaccionar perquè ja estaven que no s'hi veien de la hipòxia, però no van ser capaços de fer res, no? Llavors, quan l'oxigen de les mascaretes s'acaba, l'avió queda a la deriva sense ningú que el controli. Perquè el fet de que no hi hagi oxigen o que la gent de dintre no tingui el control no impedeix que l'avió segueixi volant en pilot automàtic. Llavors, què va passar? Doncs que l'avió havia d'anar a Xipre a Atenes i quan va arribar a Atenes, que seguia volant, ningú va contactar amb l'aeroport d'Atenes per aterrar. Els controladors d'Atenes van intentar parlar amb el vol, però ningú contestava. Immediatament es van pensar que l'havien segrestat i van enviar, de fet, l'exèrcit grec va enviar 2 caces a mirar què passava. Aquesta crec que és una foto real. I el que van dir els pilots dels caces és que veien les siluetes dels pilots caigudes a sobre del quadre de comandaments de l'avió. I, efectivament, bé, no podia entrar ningú a controlar l'avió, per tant, quan se li va acabar el combustible, es va estavellar. Llavors, que hagués passat una cosa així a l'avió de Malàisia té bastant de sentit tenint en compte aquestes dades d'aquí. Tenint en compte que a les 8:19 s'envia un logon request. I això per què ho dic? Doncs perquè a les 8:19 el combustible hauria d'haver estat a punt d'acabar-se. Recordem que l'avió havia d'arribar a les 6 a Pequín. Llavors, es té una reserva bastant gran, però per molta reserva que es tingui, a les 8:19 ja aquesta reserva s'està acabant, no? Llavors, què hauria passat si a les 8:19 l'avió estigués volant a la deriva en un vol fantasma com el 522 i s'hagués acabat el combustible? Doncs el que hauria passat és que primer, quan s'acaba el combustible, els motors deixen de donar empenta, per tant l'avió comença una caiguda, i segon, els motors són els generadors d'energia elèctrica a l'avió. Per tant, l'avió es queda sense llum. L'avió es queda sense llum, però el 777 és un avió molt automatitzat que quan s'apaguen els motors automàticament redistribueix la potència per engegar la unitat d'energia auxiliar de la cua, que és un motor que no dona empenta però sí que dona corrent, i això faria que la unitat del satèl·lit es tornés a engegar. Per tant, s'envia un logon request quan s'està començant aquesta caiguda lliure després de l'acabament del combustible. Això tindria bastant de sentit i encaixa bastant per hores i tal. Tot i així, el logon request d'aquí a les 2:25 segueix sense una explicació gaire clara. Però vaja, en aquests moments tenim dues opcions, no? Tenim que potser és la ruta nord, segrest, teoria pel·lícula de Hollywood, i la ruta sud, que és un accident, probablement, i un vol hipòxic que acaba amb l'avió estavellat en un punt remot de l'oceà Índic. Els països que s'involucren en la recerca es prenen molt seriosament les dues opcions. I bé, per la ruta nord, els països involucrats ja diuen que per allà no hi ha passat ningú, però per la ruta sud hi ha molts països, inclosos països que no surten aquí, vull dir, Estats Units, el Japó, França, que apunten els seus satèl·lits d'observació cap a aquesta zona per mirar si per casualitat troben algun objecte que pugui assemblar-se a un avió estavellat o algun tros d'avió estavellat. I la sorpresa és que sí, que troben coses. De fet, més d'una cosa. O sigui, aquí em sembla que són les següents imatges que tinc. Exacte. Això és una fotografia feta per un satèl·lit australià que surt publicada, em sembla que el dia, no sé si 20 de març, una cosa així. Exacte, 20 de març. Austràlia diu que feia aquestes fotos des d'un satèl·lit. I bé, 24 metres, això també ens ho hem de creure. Vull dir, jo, si no tingués les fletxes, segurament no diria que això és un objecte. Però vaja, que si això és un objecte de 24 metres, això és una dimensió que s'assembla bastant a les ales d'un avió, no? Llavors, allà no sé si serà veritat que l'avió ha seguit la ruta sud, s'ha estavellat i han fotografiat per pur miracle un tros de l'ala que s'ha trencat en l'impacte, no? No només Austràlia, la Xina, això està bastant petit, no sé per què, però també un altre objecte de 22 metres. Això, França, un satèl·lit que també detecta com objectes molt, molt escampats, però en concentracions considerables. Tailàndia, si l'avió s'hagués estavellat, segurament hauria deixat
un rastre semblant a això, molts objectes escampats per l'aigua. I aquestes fotografies totes s'han fet en una zona que és... ja em tornaré a posar la foto que es veia abans dels arcs, que és aquesta zona d'aquí. Més o menys, si això és l'últim arc, no? Això, tenim 7 transmissions, la 7a transmissió, això és el 7è arc, doncs s'havien fet una mica per sota del 7è arc, aquestes fotos, no? Llavors, immediatament, molts països envien efectius a mirar si, per miracle, troben aquestes peces que s'han vist des del satèl·lit i que podrien ser ales d'avió. I quan dic molts països, perquè de fet aquí hi havia una foto, exacte, aquí es veu una mica el desplegament massiu, és una cosa brutal que hi ha internacionalment, i encara falten coses perquè Tailàndia no té el satèl·lit, per exemple, de tot el que eren avions, helicòpters, això, observació per satèl·lit, etc. Aquests dispositius de recerca es prenen bastant seriosament això d'intentar anar a trobar aquests objectes vistos pels satèl·lits. De fet, seria bastant miraculós que els trobessin, no? De fet, hi ha unes declaracions d'un responsable de la recerca que li deien això és com buscar una agulla en un paller, no? I deia, sí, és com buscar una agulla en un paller, però no tenim ni idea d'on és el paller, perquè és com la primera vegada a la història que se sap que ha caigut un avió amb una incertesa tan gran com aquesta, o com tot això i tot això. Però bé, van buscant, més o menys tenint les coordenades dels objectes, van buscant, fins que arriba el dia 24 de març, l'avió ha desaparegut el 8, arriba el dia 24 de març i Inmarsat ve i diu, ja tenim l'estudi definitiu de les transmissions del satèl·lit, ja sabem quin és el corredor bo i ja sabem quina és la zona on heu de buscar l'avió perquè és on va caure. I el que diuen és, atenció, el seu veredicte és corredor sud. Per tant, els països del nord respiren alleujats, no hi ha hagut cap avió segrestat que hagi creuat el seu territori sense que se n'adonin. Això segueix sense tenir gaire sentit, però vaja, d'això ara en parlarem, i es dedueix doncs, que l'avió s'ha dirigit cap al sud en un escenari molt semblant al del vol 522 d'Helios Airways i s'ha estavellat en un punt remot de l'oceà Índic. Això, aquest rectangle que tinc aquí no està a escala, és il·lustratiu. El que diuen els tècnics d'Inmarsat és el que està a l'informe de la ATSB, que és l'autoritat australiana que es va encarregar de fer tota la recerca a partir d'aquí. I el teníem, de fet, a la pàgina 35. Tenim aquí, si ho dic bé, exacte, tenim la pàgina 35, però no, abans de la pàgina 35, a les pàgines 11 i 12 tenim la recerca. Exacte, tenim aquí la zona que delimiten, recordem, si això és el 7è arc, les restes del satèl·lit s'havien vist més o menys per aquí, i la zona que delimiten és aquesta d'aquí. Més o menys entre 21 i 26 graus sud, no? Aquesta zona d'aquí. Llavors, de nou, com han arribat a aquesta conclusió? Només partint dels pings pregunta-resposta entre satèl·lit i avió. Ara ho explicaré, però dono un minut per si algú s'atreveix a donar una resposta, que no és tan fàcil com l'anterior, però fins i tot sense estudiar enginyeria potser algú encerta. Dono fins que arribi a 40, quan arribi a 40 el rellotge, ho dic. Que ningú s'atreveix a escriure res. Els tècnics d'Inmarsat van trigar 2 setmanes a fer-ho, així que s'entén que en un minut sigui difícil, però vaja, el fenomen físic és conegut per la majoria dels que som aquí, segurament, i no és altre que l'efecte Doppler. És a dir, el mateix fenomen físic que fa que una ambulància se senti més aguda quan s'apropa i més greu quan s'allunya, quan el seu to no canvia, és el de la sirena, que sempre és el mateix. El que passa és que quan un emissor d'ones es mou, les ones rebudes pel receptor que està quiet o que es mou a una altra velocitat, reben una freqüència lleugerament diferent en funció de la velocitat de l'emissor. Llavors, de la mateixa manera com si jo sento una sirena d'una ambulància per la petita distorsió de freqüència puc deduir si s'està apropant o s'està allunyant, també es pot deduir si en aquests pings de pregunta-resposta la freqüència rebuda
des de l'avió al satèl·lit, fa pensar que l'avió està seguint la ruta nord o la ruta sud. Per tant, el que s'ha fet aquí, el que es va fer com a anàlisi és el que sí que està a la pàgina 35, i és simular quina és la distorsió de freqüència esperada per totes les rutes possibles. Aquí, les de la part esquerra ja vam dir que no tenien gaire sentit, no? Però vaja, que se simulen igual. Llavors, cada una d'aquestes rutes dona una sèrie de distorsions de freqüència causades per la velocitat relativa entre avió i satèl·lit. I què es fa? Doncs es representa aquesta simulació de quina és la distorsió de freqüència esperada per cada una d'aquestes rutes contraposada amb els punts vermells que són els valors reals registrats. Per tant, què veiem aquí? Veiem que els valors reals coincideixen amb les rutes en color verd. Verd groc, verd clar. Per tant, són les del corredor sud. En canvi, les vermelles blaves no s'assemblen de res. Això ja dona molta certesa de que estem al corredor sud. I després, per definir una àrea més precisa dintre del corredor sud, bueno, aquí us ensenyo una mica perquè veieu tot el que hi ha darrere, no... Això m'ho vaig llegir en el seu moment, ara tampoc us ho explicaria amb gaire detall, però vaja, que hi ha bastanta feina aquí al darrere i encara se'n podria fer més, segurament. Llavors, estem al dia 24 de març. Inmarsat diu, l'avió va caure aquí i s'ha de buscar aquí. Immediatament, tots els dispositius de recerca que estaven buscant possibles restes aquí baix es desplacen cap al nord per mirar si troben les caixes negres. I això és molt, molt vital perquè el dia 24 de març encara no ha passat un mes i les caixes negres de l'avió encara estan emetent senyals per ser localitzades. Per tant, si es passa més o menys a prop per sobre en vaixell, amb un detector, es pot sentir el senyal localitzador de la caixa negra i, per tant, confirmar que l'avió està allà i baixar a buscar-lo. Aquest dispositiu dura uns quants dies, dura un mes i mig. Al principi d'abril es diu que s'han detectat senyals molt prometedors que tenen la mateixa freqüència esperada que les de les caixes negres, etc. Però resulta que són una interferència. Es despleguen els dispositius per escanejar el fons marí, però ja no hi ha cap avió. I quan ja estem al maig, les caixes negres sí que ja han deixat d'emetre, ja no es poden localitzar i aquest dispositiu es dona per perdut. El que començarà a partir d'ara és una recerca molt més exhaustiva en la qual s'haurà d'escanejar el fons marí metre quadrat per metre quadrat en una àrea que és enorme perquè el marge d'error és molt gran i que s'allargarà anys. Llavors, a partir d'aquí és en el que es comença a treballar. Per fer aquest nou estudi, primer cal un estudi batimètric del fons de l'oceà Índic, un estudi que no es té en aquestes dates. I això és el que tenia en aquesta imatge d'aquí. El 2014, la precisió amb la qual es té modelat l'oceà, el fons de l'oceà, és aquesta grisa d'aquí. Llavors, amb aquesta precisió no es pot fer una recerca prou exhaustiva del fons marí. S'ha de fer primer un estudi del relleu del fons marí que incrementa la precisió, doncs aquesta de colors que es veu aquí, bastant més gran, i a partir d'aquí començar el que és l'escaneig pròpiament dit buscant l'avió. Cal dir que, bé, almenys aquest estudi va servir per esbrinar coses que no es sabien, no, del fons marí, perquè es va trobar activitat geològica que no es coneixia, és a dir, van fer algun descobriment, em sembla que van publicar algun article al respecte i tot. Així que almenys els oceanògrafs van quedar contents, no? Bé, al desembre, no, a l'octubre crec que es comença aquesta recerca submarina en profunditat. Es comença en una nova àrea, per cert, que això està més avall. La nova àrea de recerca és està una mica més al sud que la definida per buscar les caixes negres. Aquí es veu clar. Les caixes negres es van buscar en aquesta zona d'aquí i després els tècnics d'Inmarsat, recordem que les restes dels satèl·lits estaven vistes més o menys per aquí, i després, a l'octubre, els tècnics d'Inmarsat diuen, doncs potser sí que anem més al sud. I al final defineixen aquesta àrea prioritària, que és la que està en color taronja. La diferència entre l'estudi de l'abril i l'actual, en quant al rastreig, em sembla que són detalls en la incertesa de la posició del satèl·lit, en la incertesa en el mode de pilot automàtic que hauria pogut portar l'avió, coses molt petites però que afecten significativament el resultat final. Llavors, bé, a partir d'ara, que és la Marina Australiana qui s'encarrega, escanejarà tota aquesta àrea taronja, l'estudi durarà anys, literalment, i fins que no trobin res, la cosa segueix encallada. Quan fa un any de la desaparició, ens situem ja el 8 de març del 2015, es fa públic l'estudi oficial, l'informe oficial, que és el primer que us he ensenyat, no? Que és aquest de Factual Information que es diu, i això hi ha una cosa bastant significativa, que està a la pàgina 79, de fet és l'única cosa significativa que hi ha en tot l'informe, que és això que està subratllat aquí.
una de les dues caixes negres tenia una balisa localitzadora caducada. S'hauria d'haver canviat al desembre del 2012. Això us podeu imaginar també la gràcia que els va fer a la gent que havia estat buscant les caixes negres, que diuen, bueno, potser si no hagués estat caducada potser l'hauríem trobat, no? O no, perquè l'àrea de recerca sembla que al final aquesta primera no era tan bona. Però vaja, portem un any de misteri, Austràlia segueix la recerca, i no és fins al juliol del 2015 que la cosa es torna a posar interessant. Al juliol del 2015 apareix de cop a la platja de l'illa de la Reunió un flaperon del Boeing 777 desaparegut. Per tant, és la primera evidència física que es troba, es confirma que l'avió s'ha estavellat a l'Índic, vull dir, es donava per fet, però fins ara no es tenia cap evidència física, ja se'n té una. Per tant, no l'han adduït els aliens, no hi ha hagut cap forat negre, l'avió s'ha estavellat a l'Índic. I a partir d'aquí comencen a sortir més i més restes. I, de fet, tinc el petit resum per aquí. Em sembla que és, efectivament. Aquestes són les restes principals que s'han confirmat com a part de l'avió de Boeing 777 desaparegut. Això és el flaperon que va sortir el 2015 a la Reunió, i aquestes crec que ja van anar sortint al llarg del 2016, o sigui, encara més llarg. Això és un tros de flap, això és un tros de cua, això és un tros de firing, d'aquests que estan entre flaps. I bé, quina informació es pot extreure d'aquí? Doncs bé, se'n pot extreure una de bastant interessant, i això ho publica l'ATSB el desembre del 2016, ja ens hem anat lluny, al temps, però és, exacte, és aquest d'aquí. Quina informació es pot treure d'aquestes restes trobades? Doncs, per una banda, posaré a dues pàgines, que sempre queda millor, per una banda, es confirma que l'avió es va estavellar amb l'aigua de forma no controlada, i això és rellevant. De fet, aquí es veu bastant clar, no? Hi havia una imatge on es veia exacte. Aquest és el flaperon que s'ha trobat i aquest és el flap que s'ha trobat. Són dues peces que anaven juntes a l'avió. O sigui, dintre de l'avió desaparegut hem tingut molta sort de trobar dues peces que anaven juntes a l'avió. Quina informació tenen aquestes dues peces? Doncs bé, resulta que hi ha una marca en el flap que encaixa perfectament amb una sortida, amb una punxa que surt del flaperon. Aquí es veu més clar. Hi ha bastantes fotos, la marca del flap, la punxa del flaperon. Això vol dir que estaven que una encaixa amb l'altra, no? Si encaixen una amb l'altra és que estaven tocant, i si estaven tocant, aquí es veu molt clar, és que estaven en aquesta configuració d'aquí. Estaven junts. Si haguessin estat desplegats, haurien estat separats i la marca no hauria estat la mateixa. Això significa que no hi havia cap pilot intentant amarar l'avió a l'aigua, o intentant aterrar on sigui, en aquest cas a l'aigua, no? Però significa que no hi havia ningú intentant controlar l'aparell, perquè és impossible intentar aterrar un avió si no desplegues els flaps. Això tots ho sabem, tots els que ho hem estudiat una mica ho sabem, perquè els flaps el que fan és donar l'extra de sustentació que et falta per velocitat. Ningú és tan boig per aterrar un avió a 900 km per hora, i per aterrar més lent necessites més sustentació, que és la que et donen desplegant els flaps. És impossible aterrar així, per tant, si l'avió es va estavellar en aquesta posició és que estava en caiguda no controlada. De nou, es va confirmant la hipòtesi del vol fantasma de Helios Airways. El 522, vol hipòxic, a la deriva, s'acaba el combustible, l'avió s'estavella. I això és una de les dues conclusions. L'altra conclusió interessant, que també es va publicar l'ATSB el novembre del 2016, quan ja la recerca de l'àrea taronja que hem vist abans ja s'està a punt d'acabar, no ha sortit res de res, és aquesta cosa d'aquí que surt a la dreta, sobretot, i és, aquest és el SATEAR, que és on estem buscant l'avió, no? L'àrea de recerca l'hem definit aquí, als segments negres i roses. El que fan és simular on haurien anat a parar les restes de l'avió pels corrents marins si l'impacte s'hagués produït en aquestes zones. I, sorpresa, no acaba d'encaixar, no? Vull dir, sí que les restes acaben a l'Àfrica, però també n'hi ha moltes que acaben a les costes australianes, i no s'ha trobat res a les costes australianes. A dia d'avui, a 2021, no ha aparegut cap peça de l'avió a les costes australianes. I això fa pensar que potser la zona de recerca era una mica més al nord. De fet, ho tenen aquí, no? Així que l'actual pot encaixar, però potser més al nord és probable. I aquest no és l'únic estudi. Hi ha hagut més estudis no oficials que també han suggerit que la zona d'impacte, segons les ubicacions on s'han trobat les restes, devia ser més al nord. I bé, això significaria que l'estudi d'Inmarsat falla per alguna banda, i evidentment els enginyers d'Inmarsat estan molt segurs que ells no han comès cap error. Si hi ha hagut algun error, de moment ningú l'ha trobat. Però bé, això són les evidències que es tenen. Estem a novembre del 2016. Al gener del 2017 s'ha escanejat ja tota l'àrea de recerca establerta al voltant del setè arc. Allà no ha aparegut res, l'ATSB es rendeix, diuen que han rastrejat tot el que havien de rastrejar, no saben què ha passat, no saben que l'avió es va estavellar en algun punt de l'oceà Índic,
no se sap quin, i sense les restes de l'aeronau ni les caixes negres no se sabrà mai segurament per què. I la situació queda així, tal qual. No és fins al cap d'un any, el gener del 2018, que apareix una empresa que es diu Ocean Infinity, que són experts a trobar vaixells enfonsats i coses així, que diuen que tenen una infraestructura molt més potent que la de la Marina Australiana, que tenen la capacitat d'escanejar tot el setè arc de nou amb molt menys temps, molt menys cost i molta més precisió. O sigui que hi hauria hagut algun punt del fons marí en aquest setè arc que si hi ha just una fossa molt profunda del que sigui i l'avió estigués allà, doncs a la Marina Australiana se li hauria pogut escapar, però que ells no se'ls escapa, no? I el govern malasi els fa un contracte de, molt bé, doncs torneu a escanejar tot el setè arc, i si estan 3 mesos i no troben res. Per tant, a dia d'avui estem en condicions d'afirmar que si l'avió no s'ha trobat al setè arc és perquè no va caure al setè arc, sigui pel motiu que sigui, o els estudis d'Inmarsat fallen per alguna banda, o simplement és un error molt petit i el marge d'error s'hauria de fer una mica més gran, buscar en una zona una mica més ampla, i ja s'hauria trobat. No ho sabem, però el cas és que a la zona on s'ha buscat, que és la que s'ha calculat amb tota aquesta precisió, l'avió no hi és. Només sabem que es va estavellar, no sabem on, potser més al nord. Molt bé, estem ja hauríem arribat una mica a l'actualitat, no? Deixeu-me que comprovi per aquí. Això és el que tenim 2016 i sí, ja hauríem arribat a l'actualitat. Per tant, hem reconstruït el timeline. Porto 3 quarts d'hora, intentaré no allargar-me molt més perquè encara hem de comentar una mica les teories de per què podria haver passat tot això. Cal dir que a l'escola vaig arribar a aquest punt de la presentació en 45 segons. Ara m'he pogut estendre una mica més. No pensava fer-ho tant, però vaja. Començaríem a parlar una mica de les teories que hi ha, no? N'hi ha moltes, vull dir, emergències, però si emergències, les que vulguis, però és que també les teories de la conspiració a internet, vamos, són una cosa que fa gràcia gairebé, no? Jo les vaig resumir una mica així, aviam si surt bé, sí, em sembla que sí, jo les vaig resumir amb això, emergència, acte deliberat, conspiració o teories esotèriques. Ara parlarem una mica de cada una, però el que vaig fer va ser una mica contrastar-les amb les evidències que es tenen, que són el tall de comunicacions, el fet de que es canviés el rumb a la 1:21, el fet que no s'hagi rebut cap senyal de Mayday, normalment quan als avions els hi passa alguna cosa, si no és que estan fotudíssims, diuen SOS, em passa tal cosa, no? El logon request de les 2:25, que aquest que hem dit que es va produir més o menys aquí, interessant també, no té una explicació molt clara. La ruta segons l'exèrcit, els 2 canvis de rumb, la ruta segons Inmarsat cap al sud, això, en principi, aquesta és la versió oficial, no? Però sembla que no tingui gaire sentit. El fet que l'impacte contra l'aigua fos descontrolat, com es va demostrar el 2016, el fet que el setè arc no s'hagi trobat res, per tant, que l'avió no estigui a la zona establerta per Inmarsat, les restes físiques, com hem dit, les que s'han trobat a les costes africanes i no les australianes, el fet que els pilots eren persones sanes, això ho dic perquè es va comentar molt, vull dir, de fet ara hi ha molta gent que li dona la culpa als pilots. Això se sol fer quan en un cas d'aquests no es tenen, o sigui, no se sap què va passar realment o no es volen assumir les culpes que s'han d'assumir i se li fot la culpa al pilot o al maquinista del tren que sigui i diuen, doncs ja està, la culpa va ser seva. En aquest cas diuen, no, és que va fer desaparèixer l'avió expressament per suïcidar-se. Hi ha algun cas semblant, hi ha el cas de l'Andreas Lubitz el 2015, amb l'avió que sortia de Barcelona també, que va estavellar l'avió perquè li venia de gust, però és que aquell tio era un psicòpata, que li havien diagnosticat tendències suïcides, que li havien tret la llicència, si no recordo malament, que ho havia amagat a la companyia i tot això va sortir a la llum. En el cas de Malàsia, els pilots han estat investigats molt exhaustivament. El comandant era un home feliçment casat, el copilot estava a punt de casar. No té cap sentit que que volguessin estavellar l'avió expressament i encara menys que ho fessin d'una manera tan rebuscada com aquesta, no? Bueno, ara ja he parlat de la teoria, ara parlarem de les altres. I també, passatgers sense vincles terroristes. Això no ho he dit abans, quan es comentava la ruta nord i el desviament al Kazakhstan, evidentment la hipòtesi del terrorisme tenia molt de pes, però ràpidament la Interpol va investigar tots els passatgers i va descobrir que, malgrat hi havia 2 persones que tenien passaport robat, van dir que les van investigar i van dir que eren només persones que volien entrar a Europa per buscar asil. No hi havia cap vincle terrorista en els passatgers de l'avió. Llavors, la hipòtesi terrorista, si ens creiem a la Interpol, doncs tampoc té sentit, no? Llavors, és impossible. Si la hipòtesi terrorista fa encaixar les evidències, el que no fa encaixar és la investigació de la Interpol. Per tant, dit això, conclusió, no hi ha cap teoria que encaixi amb totes les hipòtesis.
Teories, ràpidament. La pèrdua de pressió. Això seria el més obvi, tenint en compte l'escenari del vol 522, el vol fantasma d'Helios Airways. La despressurització pot ser explosiva o pot ser gradual. Gradual, com en el vol d'Helios Airways, explosiva, una explosió com sigui. No acaben d'explicar com s'haurien pogut tallar les comunicacions només per una pèrdua de pressió. Incendi a la bodega de càrrega, també difícil. La bodega de càrrega té sistema antiincendis. No, en principi no és un punt tan crític com perquè es tallin les comunicacions. Aquí ni marcat el visto, o sigui que encara ho podríem explicar, no? Però tampoc explica si hi ha un incendi i ja està, no? No explica que no s'enviés cap senyal de SOS. De fet, això també ho tinc marcat, però vaja, suposant tot això, no acaba de ser una cosa tan catastròfica com perquè passés tot el que va passar. Incendi a la bodega d'equipaments elèctrics. Això hi ha algun antecedent d'un avió semblant també, que a la bodega d'equipament elèctric va tenir un sobreescalfament, que es va encendre un circuit o no sé què, i el que va fer l'avió va ser obrir una vàlvula per deixar escapar l'aire. És que també tinc l'informe, però no em vull allargar. Per deixar escapar l'aire, i el que es diu és que obrir aquesta vàlvula podria haver provocat la pèrdua gradual de la pressió. Això també és complicat, no? Hi ha qui diu que no, que s'hauria d'haver pogut mantenir la pressió automàticament. I a part, si estem en l'escenari del vol 522 d'Helios Airways, els 3 canvis de rumb segons l'exèrcit de Malàsia no tenen sentit. Incendi com en el cas de l'MS667. D'aquesta en parlaré després. Explosió com en el cas del Qantas 30. Això va ser una bombona d'oxigen que va explotar, va obrir un forat al fuselatge enorme, de nou. Sí, descompressió explosiva, però no explica el tall de comunicacions. Segrest, és el que hem dit, el segrest era consistent els primers dies amb les primeres versions de l'exèrcit i quan no se sabia que l'avió havia anat cap al sud. Ara que ja hem comprovat que va anar cap al sud i que es va treballar de forma no controlada, la hipòtesi del segrest no té tant de sentit. Segrest fallit. A veure, això és una idea, no?, que més o menys intenta fer un tot, que és dir, el cas comença com un segrest, l'intenten desviar, això explica els canvis de rumb, i llavors, quan ja porten una hora als segrestadors o el que sigui, hi ha algú a bord de l'avió que hi ha un motí, el que sigui, algú pren el control i en un forcejeo, com sigui, doncs, s'aconsegueix desviar l'avió en una zona remota i despressuritzar-lo expressament perquè s'estavelli sense fer mal a ningú. Bé, això encara podria fer encaixar diverses coses, però, de nou, la Interpol va dir que no hi havia cap vincle terrorista. Suïcidi, el que hem dit dels pilots. Suïcidi més amaratge. Això és... Va haver-hi una teoria que va ser bastant mediàtica d'un investigador canadenc que es diu Larry Vance, que el 2015 va dir que havia resolt el cas i que estava claríssim que el que havia passat és que el pilot havia deliberadament fet tot això per amarar l'avió a una zona remota de l'Índic i que no es trobés mai més. Bé, això tenia el seu sentit el 2015, però ara que ja hem demostrat que l'impacte va ser descontrolat contra l'aigua, això ja no té cap sentit. Tampoc, en el seu moment tampoc explicava per què hauria d'haver volgut fer una cosa així, no? Però ara ja s'ha demostrat que no va ser així. Tot i així, aquest home segueix defensant la seva teoria, ho podeu buscar per internet, que segueix fent ponències i xerrades dient que això és, que amb tota seguretat això és el que va passar. I bé, passaríem una mica a que serien teories conspiratives, bueno, tampoc em vull allargar gaire. Desviament a Diego García. Diego García és una base militar al mig de l'Índic, i aquí diu, home, si vols fer desaparèixer un avió al mig de l'Índic l'has de portar a algun lloc per aterrar-lo. Doncs l'únic lloc que hi ha sembla que sí, que és aquesta illa amb una pista prou llarga. Hi havia tota una història de la conspiració dient que hi havia uns científics xinesos d'una empresa que es deia Freescale, i que d'alguna manera algú els hauria volgut eliminar perquè si haguessin mort tots de cop la patent de no sé què se l'hauria quedat al 100% l'empresa. Bueno, una cosa molt estranya. Cauen per si soles totes aquestes teories, és a dir, aquests suposats científics no estan a la llista de passatgers, però sí que hi ha un fet, que és que a la bodega de càrrega l'havia portava un paquet que anava a nom de Freescale. Jo suposo que algú devia veure això i començaria a estirar el fil per aquí, m'imagino, no sé. I bé, camuflatge MSQ-68, això és el que hem dit abans, el paraigües amb el Singapore Airlines, això tenia sentit amb la primera versió dels militars malasis, ara ja no en té cap. MH17, aquesta és divertidíssima, o sigui, aquesta és flipant, no s'ho hauria acudit mai. El 2014 desapareix l'MH370 al març i no sé si us recordareu, però al juliol un altre avió exactament igual, també de Malaysia Airlines, quan està cobrint la ruta entre Amsterdam i Kuala Lumpur, vola per sobre Ucraïna i algú li fot un míssil i el rebenta. A dia d'avui encara em sembla que Ucraïna culpa Rússia i Rússia culpa Ucraïna. Bueno,
La qüestió és que hi va haver algú que se li va acudir que això era una manera de desfer-se de les restes de l'MH370 que algú hauria segrestat, no? I que realment les restes del suposat MH17 eren les de l'MH370. Hi havia una justificació que estava basada en la pintura de les finestres, que semblava que les fotografies de les restes encaixaven amb la de l'MH370. Bueno, era fàcil de desmentir, simplement que havien canviat la pintura feia 2 anys i hi havia fotos noves i fotos antigues. Cibersegrest. Bueno, aquí ja passaríem a teories esotèriques. Cibersegrest. Això, bueno, tenia la seva gràcia perquè la base de la teoria és dir que el Boeing 777 és un avió molt automatitzat i, per tant, és possible pilotar-lo per control remot si es pren el control de l'ordinador central. Si parlem amb pilots i enginyers, doncs evidentment ens diran que això és una solemne estupidesa. Per tant, jo tampoc tinc res a dir. Mentre no es demostri el contrari, donarem per bo que és una solemne estupidesa. També diré que si fos veritat que es pot fer això, imagino que seria prou secret perquè no se sapigués, però donarem per bo que és una solemne estupidesa. La gràcia d'aquesta teoria és que més o menys explica el rumb aquest caòtic, no? Que sembla com si algú estigués intentant lluitar pel control de l'avió. És interessant. Bé, estic allargant bastant, ja, això, fora negre i aliens, ja no en parlo. Llavors, fem un petit exercici d'imaginació per imaginar-nos una teoria en la qual podem marcar el tic amb totes aquestes caselles. Podem posar tot verd. Si aconseguim una teoria que sigui tot verd, no? Ja haurem resolt el cas, gairebé. Llavors, això és el que vaig fer a batxillerat. Aquí vull fer un altre disclaimer, i és que el que diré ara, a l'escola vaig fer veure que anava en sèrio. Aquí no vull que us penseu que sóc imbècil, i sé que estic davant de molts enginyers aeronàutics, futurs enginyers aeronàutics. No va en sèrio, és un exercici d'imaginació, el que diré ara. Però jo crec que és divertit, no?, per veure què ens podem inventar. Llavors, quina és la teoria? La magnífica teoria a la qual se'm va acudir un dia que no podia dormir. Doncs és possible abordar un avió en ple vol? Vosaltres que heu vist la pel·lícula de Steven Seagal, que es diu Executive Decision, en castellà no sé com es deia, Momento Crítico o alguna cosa així, sabeu que sí, és perfectament possible, només cal posar un avió equipat per fer aquesta maniobra, que és molt semblant a un F-117, i desplegar un tub que permeti doncs, als soldats que estan a dintre l'avió entrar a l'avió en qüestió per l'escotilla que hi ha aquí sota. I això és real, això a la pel·lícula és un 747, però el 777 també té una escotilla a la panxa que dona directament a l'exterior, i és una escotilla que comunica amb la bodega d'equipaments elèctrics. Per tant, si entressin els soldats per aquí, tindrien a la seva disposició tots els ordinadors, els circuits, els cables, i podrien tallar-los al seu antojo i prendre el control de l'avió, perquè bueno, escolten les comunicacions, veuen que quan és el moment clau irrompen a la cabina, incapaciten a la tripulació i incapaciten els passatgers, agafen el control, despressuritzen la cabina per només quedar ells en actiu. No sé si se senten els clincs. Aquí vaig posar uns clincs que van saltant quan es diu que una teoria té sentit. Bueno, tenim el tall a les comunicacions, s'explicaria per això, el canvi de rumb s'explicaria per això, el fet que no hi hagi cap senyal d'SOS, són mariners entrenadíssims, no donen marge que ningú enviï cap SOS, el tall d'energia. Això com s'explica? Doncs bé, molt fàcil. El que fan els militars és agafar la unitat vinculada al satèl·lit de l'avió i traslladar-la a l'avió militar. Quan la tenen a l'avió militar, aquesta unitat del satèl·lit la tornen a connectar i això fa que a les 2:25 s'envia el logon request, perquè la unitat l'han hagut de desconnectar i tornar a connectar físicament. Llavors, a partir d'aquí, el que fan és que això sí, se m'ha canviat l'ordre, però és igual. El que fan és, els militars prenen el control de l'avió, s'han de guiar per referències tradicionals, perquè tenen els sistemes de localització desactivats, per tant tenen un rumb una mica caòtic, i el que fan és, això també sortirà després, aviam, merda, el que no sortirà ara són els avions que tenia aquí, exacte, el que surt ara és que el que fan és anar a Diego Garcia, que és aquesta pista que està al mig de l'Índic, i mentrestant el que fan és que l'avió militar que ja porta la unitat vinculada al satèl·lit es desvia cap al sud per despistar els investigadors. I com expliquem que l'avió s'hagi estavellat de forma no controlada? Doncs, bueno, no, abans. Abans expliquem el motiu per fer tot això, no? Aviam, estem fent una pel·lícula d'acció, no té gaire importància el guió, però podrem donar per bona aquesta història de Freescale i dir que aquesta mercaderia que portava el vol, aquest paquet de l'empresa Freescale Semiconductors, portava alguna patent d'algun microchip que era de vital importància que no arribés en mans de la Xina. I, per tant, el que van fer va ser interceptar el vol perquè no arribés en mans de la Xina. Abans, però, no? Com expliquem que l'avió s'hagi estavellat contra l'aigua? Doncs diem
que la intel·ligència xinesa ha reaccionat i ha batut l'avió malàsia abans que els americans sortin amb la seva. I ja està, i amb això encaixaria tot, no? Ja s'explica per què l'avió no està al setè arc, s'explica per què la resta s'han arribat de l'Àfrica, s'explica el rumb cap al sud, s'explica que els passatgers i els pilots no tinguin cap culpa de res, i ja ho tindríem. La clau és, bueno, això, és aquest rumb, desconnectar la unitat del satèl·lit i connectar-la aquí. I el que he dit que els xinesos abaten l'avió, bueno, això és una possible explicació, però també podem dir que els americans aterren l'avió, fan el que vulguin fer, i llavors l'estabellen expressament, no hauria canviat res el dia següent. No? I dèiem, això encaixaria tot, però clar, la conclusió és, a veure, si perquè encaixi tot ens hem d'inventar aquesta moguda, és que potser és més fàcil assumir que no pot encaixar tot. I potser és que els militars donen una versió que no pot ser, o potser és que hi ha algun càlcul de l'error, algun error a les dades d'inversat, o potser és que la Interpol menteix, però hi ha d'haver alguna cosa que estigui malament, perquè si no, que aquesta pel·lícula us la creieu, jo no me la crec, no? Llavors, a partir d'aquí, si va passar una conspiració, si va ser alguna teoria, alguna història d'aquestes, doncs mira, no ho sabrem mai. Però el que sí que és interessant és mirar si hi ha alguna emergència que encaixi amb tot el que sabem. I la meva resposta a això, vaig contactar amb bastanta gent més entesa que jo en el seu moment, i va ser que, pel que sembla, sí. I hi ha una emergència molt que encaixa molt i que precisament està relacionada amb el Boeing 777. I per entendre-la hem de veure el que li va passar a un Boeing 777-200ER exactament igual a la pista de l'aeroport del Caire el 2011. Li va passar això. Va quedar així. Vull dir, ens fa una idea de lo catastròfic que pot ser això per un avió, no? Llavors, bé, sí, anem directament a fer la reconstrucció. Què hauria passat si això hagués passat en ple vol? Doncs bé, imagineu que just en el moment crític té lloc aquest incendi, els pilots el primer que fan és girar cap a l'aeroport més proper, que en aquest cas és Penang, però instants després, quan s'obre aquest forat al fuselatge enorme, la pressió es perd de forma violenta, i allà no hi ha temps de posar-se mascaretes ni res, i l'avió queda a la deriva, com en el vol 522 de Helios Airways. Bueno, això encaixaria bastant, però encara s'han d'explicar moltes coses aquí. Primer, la ruta dels militars. El segon tros no encaixa gens, però recordem el que hem dit. El que hem dit és que el teníem per aquí, a la pàgina... No, aquest no, és l'informe 1, que això estava a les primeres pàgines, no? Pàgina 26, hi havia la ruta dels militars malasis. Aquest últim tram es té monitoritzat només en un tros superpetit. És a dir, si aquest tram s'haguessin equivocat i l'avió no fos el de Malàsia, podria ser perfectament possible que l'avió de Malàsia només hagués fet aquest canvi de rumb i cap més. La pregunta és, es podrien haver equivocat amb un avió que passés per aquests punts a l'hora corresponent? I la resposta és sí. Hi havia el vol 343 d'Emirates, que estava a la zona al mateix moment. Això és la ruta d'Emirates, bé, aquesta foto potser és una mica estranya, però aquí és, si això ho superposem amb l'informe que us acabo d'ensenyar, el punt on suposadament l'han detectat és aquest. Llavors, és molt factible que realment la detecció sigui el vol d'Emirates, perquè amb la imprecisió del radar primari es pogués confondre. I em podeu dir perfectament que és molt pedant des d'aquí a Barcelona posar-se a dir que l'exèrcit de Malàsia l'ha cagat en l'interpretació d'un registre de radar. Però sí, seria molt greu que l'haguessin cagat, però igual de greu és que el primer dia donessin aquesta versió. Aquesta versió, per què la van donar? Doncs perquè en aquest tram d'aquí, en comptes de rastrejar el vol 370, van rastrejar el 68 de Singapore Airlines. Per això es va donar la teoria de que, ostres, sembla que s'hagin volgut trobar el 68 de Singapore Airlines i el Malàsia i per això la teoria del paraigua. No, el que va passar és que aquí el que havien fet era rastrejar el vol de Singapore Airlines. Per tant, si van cometre un error tan gran una vegada, diguéssim, què va pensar que no el poden haver comès dues vegades? I després, més coses que caldria explicar. L'anàlisi d'immersat. L'anàlisi d'immersat seria bastant erroni, però per què podria ser erroni? Doncs bé, el que es comenta també, jo no ho he calculat, si algú vol calcular i no sap de què és el TFG, doncs mira, ja tenim un tema, és que en aquest cas, on s'hauria perdut la pressió de forma violenta, la temperatura a la cabina s'hauria desplomat, amb molts graus sota zero, com a l'exterior, i això hauria canviat el temps de processament de la unitat del satèl·lit. Això és el que es veu aquí. Aquest esquema, els temps de processat, són molt importants, perquè canviar el temps de processat canvia significativament la distància resultant entre satèl·lit i avió. Llavors, amb que aquest temps de processat canviés
unes mil·lèsimes, potser ja el marge d'error en la definició dels arcs seria de bastants quilòmetres. Això, pel que jo tinc entès, immersat aquests temps de processament, els informes que està explicat, els van treure d'avions similars, és a dir, això estava per aquí, a l'informe 2 es veia com hi havia tot aquest càlcul a partir de... Això és un altre vol de Malaysia Airlines i a partir d'aquests altres vols treien aquestes incògnites que eren els temps de processament. Bé, pel que jo he entès, perquè jo tinc entès, ningú ha fet aquest càlcul de refer-los, no?, calculant que la temperatura a bord és molt més baixa. S'hauria de veure què surt. Jo tampoc ho he fet i bé, si els resultats diguessin que no, doncs jo seria el primer a veure que tampoc encaixa això. Però no queden gaires més opcions. I bé, per últim, l'accident de la pista de l'aeroport del Caire, per què es va donar? Que es doni una vegada és greu, però que es doni dues vegades és gravíssim, no? Per què es va donar? Es va donar per culpa d'un error de disseny en els Boeing 777. I quin és aquest error de disseny? Doncs resulta que hi havia unes bombones d'oxigen, que són les que estan destinades a proveir d'oxigen a la tripulació quan hi ha una pèrdua de pressió, que estaven fetes amb unes mangueres que eren de material conductor. I el material conductor és perillós perquè a la mínima, si hi ha una guspira, un curtcircuit, el que sigui, s'encén i tot l'oxigen de la bombona és la que alimentava el propi incendi. Llavors, per això l'incendi va ser tan catastròfic. Immediatament, Boeing va adonar-se de l'error i va enviar ordres de corregir tots aquests defectes a tota la flota de Boeing 777 que hi havia pel món. I les ordres són el butlletí de servei que tenim aquí, que és el 777-35A0027, que és el que es veu aquí. Llavors, aquí ve el punt, diguéssim, un dels punts més crítics, el punt àlgid, no, del que us volia explicar. Llegim què posa aquí. Aquí posa molt bé, aquí aquesta Airworthiness Directive, això els que ho hagueu estudiat estareu d'acord que és bastant, que porta bastants mal de caps, el tema aquest de l'aeronavegabilitat i la certificació i tal, però vaja, aquesta directriu d'aeronavegabilitat està motivada per un foc que es va originar a l'àrea del copilot, que va causar danys extensius a la cabina del pilot. Molt bé, s'han de canviar aquestes mangueres d'oxigen per unes altres no conductores. I què passa aquí? Què veiem aquí estrany? Doncs que diu, aquest butlletí s'aplica als models 200, 200LR, 300, 300ER i 777F. La meva pregunta és, quin és el model d'avió de Malàisia? El model d'avió, el Boeing desaparegut de Malaysia Airlines? No sé si us recordeu, és el 200ER. De fet, l'avió de la pista del Caire també és el 200ER, vull dir, eren exactament iguals. La pregunta és, per què aquí no surt el 200ER? És molt estrany. Això jo ho vaig preguntar a gent que en principi entén i també els va, o sigui, no ho acaben d'entendre. Al final ho vam treure l'entrellat i resulta que el 200ER està inclòs dintre del 200, mentre que el 300ER no està inclòs dintre del 300. Llavors, en principi, quan algú llegeix això, si entén, ja hauria de ser conscient que això afecta també a la flota de 200ER. I, de fet, a l'informe oficial de Factual Information està explicat a la pàgina 46, si no m'equivoco, que aquesta directriu s'havia complert, s'havien fet aquestes correccions a l'avió desaparegut, per tant això quedaria descartat. Ara bé, aquesta és la informació aquesta és la informació oficial, sí, per tant jo fins aquí afirmo i a partir d'aquí ja no afirmo res més. Però estareu d'acord en que és bastant confús això, i de la mateixa manera com jo m'he equivocat, algú més es podria haver equivocat, no? Pensant que el 200ER no és aplicable. I, evidentment, seria molt greu que algú de Malaysia Airlines cometés un error tan garrafal, però seria igual de greu que saber que un avió porta més d'un any volant amb una balisa caducada, i això va passar. I va passar perquè algú no va fer prou bé la seva feina. Llavors, és molt descabellat pensar que podia passar una cosa així. Bueno, això us ho deixo al vostre judici, i només diré, i no vull... I no afirmo res, vull dir, només ho deixaré caure per aquí, que potser no és casualitat que el dia 26 de març, quan feia 2 setmanes que havia desaparegut l'avió, hi hagués un misteriós incendi al taller de Malaysia Airlines que va destruir coses, no va sortir gaire informació, ningú sap ben bé què va passar allà, però el que es té és això, no? Hi va haver un misteriós incendi, no havia passat mai res allà al taller de Malaysia Airlines i de cop hi ha un misteriós foc quan acaba de desaparèixer un avió
tenim la directriu d'aeronavegabilitat una mica confusa. Jo us ho deixo aquí. No dic res més, només volia ensenyar també, això no ho he ensenyat abans, però volia ensenyar també això. És a dir, les teories de la conspiració serveixen per... si són una mena de manera d'unir totes les dades de la manera més absurda possible, i tant la pel·lícula de Hollywood com pensar que l'incendi de Malaysia Airlines va ser una manera d'encobrir un error i que això és falsificat, són teories de la conspiració. El que jo, només la meva conclusió, l'única conclusió és que si hi ha alguna conspiració al voltant nostre, segurament no sigui una pel·lícula de Missió Impossible, sinó que sigui una cosa més semblant a això. I finalment ja, jo no estic dient que això és el que va passar, jo de fet crec que és bastant probable que l'escenari real sigui una emergència que no tingui antecedent i per tant no ens puguem imaginar, és a dir, l'avió egipci va patir aquest incendi, per tant sabem que això podia passar, però abans que això passés ningú es podia imaginar que això era possible en un Boeing 777, llavors pot ser que hagi passat alguna emergència per falta d'antecedent, que per falta d'antecedent no s'hagi pogut identificar i que si algun dia es troba doncs es descobreixi. Finalment, això ara veig també que no us he ensenyat una altra imatge, que és aquesta, i és que es va trobar una peça de l'avió que no es va poder confirmar que fos part de l'avió perdut de Malàsia, però que tenia restes de combustió. I sí, i l'ATCB la va analitzar i l'informe va dir que no era concloent, que no podien confirmar ni que fos part de l'avió desaparegut, ni que realment hagués estat cremada en un incendi a bord, és a dir, que podria haver estat fruit d'una reacció química amb el propi mar, aquest color que té aquí, però bueno, que la gent que la va manipular diu que, sí, que jo hi he pogut parlar, de fet, diuen que això estava claríssim que s'havia cremat, no? I de fet, que de fet estava més cremat pel mig que no pas per les vores, cosa que fa pensar que es va cremar abans de trencar-se, no? Coses així. I l'interior d'aquesta peça és l'estructura honeycomb típica de les parets d'avió. Per tant, podria no ser-ho, però és una de les evidències que es tenen i que, malgrat no ser confirmades, doncs són un indici més que apunta cap a una direcció. Això de vegades despista més, però de vegades poden ser correctes, no? Crec que no tinc gaires més coses a dir. Si m'he deixat de dir una cosa, que això està a l'informe dels debris, si no m'equivoco. No, mentida, està l'altre, està el de definició. Aviam, és que ho tenia apuntat per aquí. O no ho tenia apuntat. Bueno, era el que deien un acústic event. A veure si surt per aquí. Exacte, és això d'aquí. Resulta que hi ha una sèrie de micròfons instal·lats pel món que serveixen per escoltar el mar i monitoritzar si hi ha països que fan testos d'armes nuclears quan no poden fer-los. I aquests micròfons, doncs, són molt sensibles, no? I detecten sons a molta distància. I resulta que hi ha 2 micròfons australians que van detectar una mena de soroll que podria haver estat... Més o menys podria semblar el soroll que podria fer l'impacte d'un 777 contra l'oceà, i que per triangulació, doncs, com que eren 2 micròfons, van poder determinar amb molt marge d'error quina hauria d'haver estat aquesta zona d'impacte. I, bueno, sorpresa, la zona d'impacte precisament passa molt a prop de Diego Garcia, no? Una mica pensant en el que he explicat abans. Bé, la pròpia gent que ha fet l'anàlisi d'aquesta detecció diu que ells mateixos són escèptics i que creuen que és més probable que sigui origen geològic. Però bé, us ho dic perquè ja que us he ensenyat una evidència que no està confirmada però que apunta cap a una direcció, doncs també us n'ensenyo una altra que tampoc està confirmada però que apunta cap a una altra direcció. I temo que amb això ja tinc poques coses més a dir, només dic que avui fa 2.555 dies que no tenim respostes, que això és bastant inconcebible que passi a dia d'avui, amb un avió de 240 persones tan automatitzat i tan tecnificat com és un 777, i que esperem que no es repeteixi mai més. Això també va obrir el debat de si s'haurien de millorar els sistemes de localització, no? Si els avions haurien de portar algun sistema que automàticament s'activi per impedir que això torni a passar mai. Jo, de fet, vaig parlar amb pilots que em van dir que no. Em van dir que és menyspreable, que els avions es fan servir perquè siguin segurs en la seva operació i que inventar-te un sistema que podria servir de localitzador per una cosa que passa un cop a la història o que ha passat 2 cops a la història és una inversió menyspreable i que no té cap sentit. Llavors, bueno, si el propi sector aeronàutic pensa això, jo no sé si en els últims anys hi ha hagut alguna novetat de la qual no m'he assabentat, però
està clar que bé, que això podria tornar a passar, no? Llavors, només com a reflexió final, que jo crec que com a enginyers d'aeronàutics que som hauríem d'assegurar-nos que una incertesa així no es repeteix mai més, perquè s'han gastat un munt de milions i ja, bé, i per no parlar del dolor de les famílies afectades que encara no saben la veritat sobre el que va passar. Vale, he durat una hora i pico, espero no haver-vos avorrit molt, ara sí que podem obrir una mica de debat, torn de preguntes, per si algú té alguna cosa a dir, i per part meva res més, gràcies per la vostra atenció, i ara si estiguéssim allà presencialment, suposo que hi hauria aplaudiments, però bé, em conformo amb si algú té alguna cosa a dir, escoltar i mirar si diem alguna cosa interessant. Passo al Meet i deixo